Vaig apuntar-me a la revista perquè volia experimentar com era tot el món periodístic viscut des de dintre. Si algun estudiant volgués ser locutor de ràdio, quin consell li donaries o per on hauria de començar o hi ha algun camí que aconsellaries seguir? He après a gestionar unes xarxes socials, un YouTube, un Facebook, un Instagram, d'una manera molt més professional. Si tu t'interessa assignatures com taller de premsa, ets bo escrivint, redactant, fent vídeos, perquè tenim també la part audiovisual, no? He après moltes coses, des d'edició de vídeos, des de com fer cobertures, com fer taules rodones, com redactar. També viure l'experiència de formar part d'un mitjà de comunicació, mitjà audiovisual real. Equivocar-te, aprendre, entendre com es fa des de dins tot el que és la redacció, la revista, però d'una manera molt més propera i que et dona l'oportunitat d'equivocar-te. Amb què us... Torna. Oportunitat d'haver pogut fer entrevistes o treballs sobre temes culturals que ara sí que estan a nivell vanguardia de la cultura catalana. A part de ser una revista de periodisme cultural, també és més transmèdia a nivell d'audiovisual. Recomanaria aquesta experiència al 100% perquè crec que és una oportunitat única que ho pots compaginar a la perfecció i aprens moltíssim d'una manera informal dins de l'àmbit periodístic.